En aquesta píndola compartirem amb tots vosaltres què s'entén per bretxa digital de gènere i què podem fer per tancar-la. Totes aquelles investigadores que treballem a l'àmbit de les tecnologies digitals des de fa temps, tenim molt clar que existeix una bretxa digital de gènere. Aquesta, a més, existeix en molts àmbits, com l'educació, la recerca, però també en tots els nivells socials. La participació desigual de dones i homes a la configuració i el desenvolupament de l'àmbit de les TIC, per exemple, creació de maquinari, disseny de programes, gestió de xarxes, consultoria, informàtica, etc., es coneix concretament com bretxa de creació digital. I aquest tipus de bretxa està directament relacionada amb la bretxa de coneixement i la de les habilitats o competències digitals que necessitem per desenvolupar-nos personalment en societats que es caracteritzen per la importància de la informació i el coneixement. Molt es parla últimament d'aquestes diferències que la pandèmia ha posat sobre la taula, en concret en aspectes com la publicació científica, la docència o la participació a fòrums públics. Moltes menys dones participen en aquests aspectes des de la pandèmia. Aquesta desproporció també es mostra en el temps i la qualitat que les dones poden dedicar aspectes vinculats amb l'àmbit laboral, però també a l'àmbit personal. En el context actual, la majoria de tasques corresponents a diferents feines en àmbits ben diversos estan constantment intervingudes per la tecnologia. Moltes expertes han començat a compartir dificultats i a imaginar possibles solucions sobre com conciliar en aquest món tecnològic que ens ha tocat viure. Però què passa dins la competència o l'habilitat digital? Doncs, per exemple, les dones sí que ens autopercebem com a més competents en aspectes comunicatius que no pas els nostres col·legues homes. En canvi, en àrees més instrumentals, més dures de la competència, com per exemple habilitats tecnològiques o informacionals, les dones encara ens sentim menys competents que els homes. Altres factors claus, com l'accés a la tecnologia i el temps de qualitat que podem dedicar, marquen la bretxa digital actual. I, com deia abans, la marquen a molts nivells i a tots els espais. Falta accés a dispositius, falta competència digital bàsica. La conciliació, com deia, té més d'animal mitològic que de realitat. I això ens està mostrant la dificultat que tenim les dones i les mares, per exemple, en concret, per poder arribar a ser competents digitals. Però què podem fer com a ciutadanes per reduir la bretxa digital de gènere? Les alternatives a tot el model actual han de venir d'un canvi de sistema, d'un canvi de polítiques d'igualtat, han de ser revolucionàries i ecofeministes, per què no? Són necessàries, per exemple, iniciatives com EduGlobal STEM, que fa reflexionar sobre la importància de desendollar-nos de les pantalles per tenir un equilibri emocional. La formació és clau en aspectes de gènere. Cal introduir la coeducació, que ara mateix és gairebé inexistent. Cal formar formadors i cal treballar des de tota la societat i no tant des de l'individual. També cal tenir en compte models que serveixin com a referents, models de lideratge femení, models docents, models de científiques i de la vida en general. Finalment, des de les biblioteques públiques ja es comencen a revisar els fons, aportant llibres que parlin de, no només de científiques, sinó de tot tipus de models femenins, fins i tot de ficció. La paraula és visibilitzar. Per tant, veiem que no hi ha només una solució possible, ni individual ni a nivell social. Cal conciliar la vida personal i laboral. Però també és cert que mentre no arriben solucions polítiques clares, cal que promoguem de manera individual i també col·laborativa amb aquest sentiment de tribu de tots els col·lectius a tancar aquesta bretxa digital.